pots transgredir, pots ser desobedient, buscant, com diu aquí el sàbato, les bretxes, buscant escletxes on entri la vida. Perquè la vida sempre pot entrar si tu deixes les escletxes, si reinventes el llibre de text, l'estona que tens per... I les persones estan disposadíssimes. L'exemple que he posat abans, els pares i mares se sentien autors emancipats amb veu pròpia com per ser ells i elles, i perquè no us dieu aventurers de la vida. Porteu 3 anys parlant d'això, de la vida i de la importància. Doncs això crec que és superimportant. Fernando, ¿quieres decir algo? No. Te veo ahí. Ensimismado, si tens que andar ensimismado. La provocación de Joana me ha hecho pensar en 2 cosas, y en una cosa en concreto y luego la respuesta de Marisol, pues en otra. Lo que dice Joana, yo comparto la utopía. Yo creo que la escuela tiene que ser escuela de todos y centros donde el conocimiento es creado, generado, ¿no? Donde pensamos, por eso trabajo con filosofía yo también, porque me gustan todos esos procesos de pensamiento. Pero una cosa que tenéis en el libro y que creo que se conjuga con eso, es toda la parte de la apertura al no saber. Podemos pensar y producir conocimiento y crear, porque podemos relacionarnos con nuestra ignorancia y con el no saber. Porque si todos sabemos todo siempre, si sabes todo, ya no ni hay nada para pensar, ni nada para conocer, ni nada para crear, ni nada para nada, ¿no? Porque ese no saber en el fondo es esa apertura. Y de hecho, porque de verdad somos ignorantes, o sea, no sabemos todo. O sea, tiene que ver con la vida. Pero luego tu respuesta me recordó la niña, que en la página 147 dice, lo que vamos a investigar es la vida, nuestra vida. Y claro, entonces quizás sea el momento de ampliar un poco eso, nuestra vida ignorante. Nuestra vida de no saber, nuestra vida inacabada, nuestra vida abierta, por lo tanto, nuestra vida de aprendiz, porque no creo que alguien pueda aprender si ya lo sabe todo. Y ahí cerca el tema de la importancia de las preguntas, no como un síntoma de ignorancia, sino pero que... si es también no pasa nada. Y no para... Perdona, Juanjo, acaba la frase. Yo, perdón, no con síntoma de ignorancia, sino acaba la frase, perdón. Sino como una perspectiva para aprender, como una muestra de deseo de aprender, como una muestra de conocimiento también, porque para hacer una pregunta hay que conocer cosas. Pues, perdona que te interrumpí. Gracias. Pero es que creo que debemos asumir que somos ignorantes también. Pero son las 2 cosas, ¿no? Una de las ideas que me ha costado más debate de sensibilizar en contexto de formación hasta la idea de partir de los intereses de los niños. Y para mí la clave es si partimos de los intereses, vol dir que partimos del que sabem, es fer mandrosos. Sí. Y yo creo que hay una opción para ser mandroso, una opción para ser inteligente, ¿no? Porque, pero, y forma parte también de un narcisismo, ¿no? Si partimos del que ya sabemos, para continuar en la nuestra ignorancia dins del cual ya sabemos. Pero eso es fa mandrós. Pero cuando se sitúan preguntas que no tenemos o nos portan a llocs que no pensem, nos sentimos profundamente incómodos. Llavors, com evitem la incomoditat? Com evitem la incomoditat del no saber? Com evitem la incomoditat de que la meva funció com a docent de secundària es tenia en control? Com em sento molest quan perdo el control? Quan considero que jo no tinc el control, sinó que el control, per ser efectiu, ha de ser compartit. Per tant, la idea de la mandrositat està molt instal·lada per una suposada idea que el llibre intenta rebatre en fonament, que és una concepció de la infància. Si la infància no ho té tot, la infància pensem que necessita són desafiaments i riscos. D'una altra banda, aquesta
esta idea de que el proceso de aprender es confrontarte a tus propios neguits, entrar en contradicciones, situarte en dimensión insospitada, sobre todo no pensar que el no saber es un yo al que arriba, sino que más trabajado es un yo que habitas. Y, pero eso no está de moda. No, de moda. Y no está de moda cuando la respuesta está en TikTok, no está de moda cuando la respuesta está. No pueden contener la ansiedad de no tener la respuesta. Y no tener el tiempo de espera para saber que colectivamente aniremos creando respuestas que después se exportarán a llocs que no tenemos. No las preguntas. La idea de una escuela que reuneix els semandrosos està ahí també. Sí. Està ahí també. I està en el relat de la gent que parla dels projectes d'una manera tancada i com a metodologia i que va parar això de, clar, si els nens i nenes són els que trien què volen aprendre, doncs no avances, no sé què, però és que això no és des d'on ens estem situant nosaltres. Justament estem parlant de col·locar-nos en canviar de lloc per posar-se en joc i, per tant, col·locar-te en un lloc de no saber. Abans a casa, amb el Juanjo preparant les quatre parades, també jo deia que de les quatre la que més m'incomoda és la del no saber. A mi també, com una persona que m'he col·locat sempre en el no saber. O sigui, m'incomoda estirar-ho o pensava, ai, quins exemples tinc de no saber i en tenim. Però el Juanjo em deia una cosa que m'ha agradat molt, que era, és un no saber que està ple de saber. No és mentida que tu parteixes, és mentida que tu parteixes de zero, no? Sinó que vas construir... Parteixes de la consciència de no saber. Clar, parteixes de... Vull estirar això i com a docer ens han fet creure sempre que hem de tenir el control i que ho hem de saber tot. I que els nens i les nenes no es poden adonar de que nosaltres no sabem. En canvi, col·locar-te's d'aquesta mirada és una posició d'equilibrista que a qui ens apassiona l'equilibrisme, fantàstic, però hi ha persones que tenen molta por de col·locar-se en la incertesa, no? I com deia Mogren, has de buscar les illes de certeses, no? Dins de la incertesa. Eso para mí, lo que has dicho hace un momento, ahí flojito, Joana, tiene que ver con lo que dijo Sócrates, ¿no? Cuando dijo que solo sé que nada sé. Ya era de Egipto, ya casi se iba. Sabía mucho, pero él lo que quería decir con eso es que nunca lo sabemos todo y entender que somos ignorantes nos ayuda a abrir para aprender, para seguir pensando, ¿no? Para seguir, porque si no nos instauramos en ese lugar de saber que en el fondo es un lugar de poder. Entonces también cuando entramos en no saber, lo que hacemos también es compartir el poder de esa manera rizomática, de esa manera horizontalizada. Y ese es un cambio, entiendo, muy potente. Y no me resisto a poner palabras que encontré a faltar en el libro y que son palabras que para mí tienen que habitar más espacios educativos. Como por ejemplo, intuición, como por ejemplo, el azar, como por ejemplo, el propio instinto, que yo creo que educar desde una perspectiva atrevida, que es la mía y la vuestra también, tiene que ver con recuperar estas cosas que se relacionan con no saber, se relacionan con la vida, y que están ninguneadas en la escuela. Nosotros pensamos, ¿no? Intuición no, aquí, método científico, todo lo tenemos que saber, comprobar, instinto, cosa de animales, ¿cómo es que vamos a abrir espacio para expresiones instintivas, ¿no? Ajá, ¿qué es eso? O sea, hay que planificar y controlarlo todo, ¿no?
Entonces, ¿hablamos de eso? ¿De estas palabras? ¿O de esta cuestión? Bueno, ya es el momento que hablaba también de mirar a la resta de las personas que parlen también sobre estas palabras. Sí, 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 nosotros todos. Y a los calladets también. Angélica, sí, la Marisol ha fet una paraula que estava com bueno, la llum i l'ombra i el no sé què, ha parlat de la por. Quan el Fernando convida a deixar la mandra i a sortir de la zona de confort, pot generar por. Hi ha una part de por interessant, que és la prudència, de donde me estoy metiendo, i la por de vegades és un sentiment molt lluable perquè ens protegeix. Però jo el que estic veient en aquests moments en moltes escoles és que se huele a miedo, que en general hi ha miedo a tot. No? Llavors, a mi la desobediència jo l'he viscuda sempre com la porta a la llibertat. O sigui, per mi la pedagogia desobedient és la que m'ha permès sentir-me lliure i per tant ser creatiu i per tant poder florir, no? En aquí. Però en aquests moments crec que hem de saber la cara de l'ogro, no? La cara de l'enemigo, perquè és que la por està molt instal·lada. Por, acabo de passar les opos i no vull fer no sé què. Por, esto me viene dado, no me vull saltar. Jo veig molta por en molts llocs, no? Llavors, com... professors o de tothom? Jo crec que jo l'estic veient en molts llocs. Molts llocs, no... Cada vegada veig que la gent parla menys, no sé què, i no és que la gent no pensi, és que la gent no diu. Tothom pensa i tothom, jo crec que té ganes de fer coses diferents. Llavors, en la diàpo d'abans, que no ens hem entretingut, crec que un gran antídot de la por seria poder caminar acompanyats. Jo, per mi, l'única manera és donar la mà a algú que ens ajudi a transitar i buscar aliatges i sí, d'allò, ni que sea de la por fosca a la por constructiva i a la por que ens ha d'acompanyar. La por fosca per paralitzar la llum. Però que no ens paralitzi. Hi ha un problema. M'ha impressionat l'escola fa color de llum. Sí, és superfort aquesta frase. Volies parlar... Hi ha un poema de Steiner que el vaig trobar fa molt poc, que es diu Me niego a someterme al miedo. I jo, per mi, aquest ha sigut un d'allò, de dir, hosti, por miedo... És una forma de control. Llavors, però clar, això, quan ja estàs una mica armat i tens recursos i no sé què, o per temperament, que n'hi ha que som així un poc intrépidos o temerarios, doncs et llences, però també hem de contemplar que hi ha molta altra gent que no poden, que no saben, que no volen, que no lo que sea. Per tant, per crear tot això jo crec que hem de crear xarxes de persones i poder-nos acompanyar perquè puguem caminar més enfortits. De vegades és només poder-te coordinar amb el teu paral·lel o trobar un cap d'estudis que de vegades et fa una mica així, tampoc cal que una xarxa mundial. Però el poder construir en companyia per mi és un gran amic. Clar, bueno, és que ho teníem, el que passa que ens hem anat, però el tema que... Aprendre en companyia és clau. Jo faig tot el que penso en el capítol 1, però em sembla que és que parla de la formació del professorat, quan acompanyem i quan assessorem a treballar amb aquesta mirada, i sí que a les primeres sessions tu tens tot un claustre que en teoria ha triat ser allà, no? Normalment ja no només és l'equip directiu, sinó és un claustre amb aquell humà que decideix fer un canvi, no? I aleshores sí que les primeres sessions està plena de por i aquí no es pot fer i aquí no el podem i els nostres infants no sé què i les nostres famílies no voldran, però quan aquesta por ja l'han verbalitzada, no? I diuen ara començo, ara ho provo i ara ho miro amb confiança a mi i als i a la canalla, aquest clic de ho provo i el deixo anar, jo crec que vens aquesta por. I jo vull mirar encara l'aula d'aquesta manera, no? I l'equip docent. Perquè es vens fent camí, movent-te, no? Però si no proves, si no fas els primers passos, Perdona, Joana, és que ha arribat a la mà. No,